Companyes, anem a estructurar una societat igualitària. Anem a establir les condicions que facin possible que els béns i la cultura siguin per tothom. Anem a fer una societat fraternal d'homes i dones. Anem a construir la llibertat. Anem a fermar la justícia. En una paraula, anem a canviar la vida. Cal acabar d'una vegada amb el domini de l'home per l'home i de l'explotació de l'home per l'home. Nosaltres, socialistes, oferim un camí, una eina, una esperança i un programa. I ara pregunto a totes les persones que m'escolten, les que estan aquí i les que després se'n poden enterar. Ara pregunto, qui ho defensa més, aquest ordre? Qui ho defensa més? Qui camina més? Els marxistes, els comunistes, els socialistes o aquells que defensen el desordre del capitalisme? Aquells que... Nosaltres proclamem que per damunt de tota consideració ideològica i per damunt de tot principi lluitarem amb aquells que estan constantment amb el poble, que estan... Dones i homes de Catalunya, uniu-vos a la lluita socialista per guanyar la llibertat i per tenir aquelles condicions que la fan possible per a tots. Dones i homes de Catalunya, el socialisme ofereix un futur i una esperança. El socialisme té les eines per arribar-hi, per la victòria socialista. Bé, fa una certa impressió veure aquesta sala tan plena. I és bonic comprovar que el nom del pare Llimona, del Jordi Llimona, segueix, doncs, en la memòria tan viu. Benvinguts tots en aquest acte, l'any que celebrem 100 anys del naixement del pare Llimona, 25 de la seva mort, l'11 de setembre del 99. El pare provincial no ha pogut venir, us llegiré un petit missatge que m'ha enviat i aleshores començarem amb el cor Coralxins. El cor Coralxins és el cor de la casa, és el cor de la casa i començarà doncs amb un parell de cançons i a més a Coralxins hi canten algunes ex-escolanetes del pare Llimona. Oi que sí? Hi ha algunes ex-escolanetes del pare Llimona que canten. Per tant, comencem amb la música. Després veurem un parell de vídeos. La idea era intercalar-los entre els testimonis, però per qüestions de logística que hem de baixar i pujar la pantalla, veurem els dos vídeos al principi. I llavors ja vindran les intervencions. Us llegeixo el que m'ha enviat el pare Jesús, el nostre provincial. Bon vespre a tothom. Moltes gràcies per fer possible aquest homenatge a Fra Jordi Llimona. Especialment agraït el suport rebut per aquest acte de la Generalitat de Catalunya i de l'Inner Human Hope. Gràcies també als qui han acceptat el repte de recordar-nos Fra Jordi Llimona. El Josep Maria Carbonell, la Gemma Tellez, la Maria del Mar Bonet, el Miquel Llimona i l'Enric Castells. Gràcies a tants que, tot recordant Fra Jordi Llimona, ens anaven dient que calia fer alguna cosa. I el guardià del nostre convent, Fra Eduard, servidor, que se'n va fer ressò. A tots gràcies. No recordaré el personatge Fra Jordi Llimona. Em remeto al que diran els convidats. Jo mai no vaig conèixer personalment Fra Jordi Llimona. Ell va morir l'any 99 i jo aleshores ni tenia el cap de fer-me frare caputxí. Vaig entrar al noviciat el 2005. Però no haver-lo conegut em permet fer una petita reflexió del que jo voldria que fos aquest homenatge. Per mi, deixeu-m'ho dir així, hi ha dues maneres de fer un homenatge. Un és recordar el que la persona va fer, el que va representar per l'època i per la gent que hi va conviure
i dir-nos que bonic, donar-nos un copet a l'esquena i tornar-nos a dir quin paio, quina empenta, quines coses que va dir o que va fer, com era de crític o de proper, oi? I sortir d'aquí resignats que allò va ser molt bonic fruit d'un temps i prou. Cadascú conformat a casa seva i tal dia farà un any, o esperem a celebrar els 50. Aquesta, si no ho heu endevinat, és la manera que no m'agrada de fer un homenatge. L'altra és no sols recordar. L'altre és no sols recordar el que va fer, va dir, va escriure, sinó mirar-nos i dir-nos, i nosaltres què fem? Crec que li faríem un bon homenatge i ell estaria content si apleguéssim tot això dit i viscut aquest vespre i ens sentíssim malament. Sí, malament. Si no ens serveix per mirar al nostre voltant i adonar-nos que ens manquen homes i dones que, com ell, miraven al voltant i captaven necessitats, neguits, dubtes, qüestions, i donaven el millor que tenien per encarar-les, malament. Si no serveix per adonar-nos que Fra Jordi Llimona va fer el que creia que devia fer per construir una societat i una església millor, més humana, més propera, i no entenem que ens està passant el testimoni, malament. Si ens sentim tan malament que ens diem això val la pena, això no es pot perdre, això construeix, uneix, edifica, som-hi, fem la nostra part, aleshores haurem fet un bon homenatge a Fra Jordi Llimona. Tant de bo que sigui així i que sortim esperonats per seguir construint un món millor on hi càpiga tothom, on tothom s'hi senti a casa. Gràcies novament i perdoneu que us hagi fet un sermó, temo que és de formació professional. Bona nit i per endavant, bon Nadal. I sense més dilacions, doncs, donem el pas a la coral Xins. Agraïm-vos molt que hàgiu volgut estar avui aquí.
Que s'acabi l'any hem d'homenatjar el pare Llimona, aprofitant aquests números rodons del seu naixement i també del 25 aniversari de la seva mort, i va dir posem-s'hi, i ens ha sortit un acte molt franciscà, és a dir, molt humil, però amb tota la dignitat que es mereix, com heu vist. I també agrair als caputxins que s'hi van posar de seguida ens van deixar el lloc, que hem vist que a més el Fran Guart ha fet de tot, de regidor de l'acte, etc. Per tant, s'hi han posat molt a sobre. En Jordi Llimona ens sembla a nosaltres, sembla a mi, que trenca els falsos, trenca algunes dicotomies, no? La dicotomia sagrat-profà, la dicotomia dins-fora o dalt-baix, perquè què li passava a ell? Li passa una cosa que ens passa de fet a tots, o ens hauria de passar a tots, que veu com està el món, que això li arriba endins i que això ho ha de treure en fora. Ho ha de treure en fora en forma de compromís, en forma d'acció, és a dir, aquesta contemplació, aquesta vida contemplativa no s'entén sense la vida activa. És a dir, si no hi ha la reacció de sortir, ja em direu per què serveix haver interioritzat què és el que es veu. L'ordre dels caputxins ve de les ordres observants, que se'n deia. Observant té aquesta doble versió, aquesta paraula també vol dir que veuen, no? També observar vol dir que es veu i que a partir de veure no poden fer cap altra cosa que actuar, per lo bo i per lo dolent. Per lo dolent perquè efectivament el món encara ens indigna. Encara hi ha coses que fan que ens posem nerviosos, que ens indignem, això, que traiem el nostre malestar. Però també perquè, com deia ara mateix el pare Llimona en aquests vídeos tan bonics, al món hi ha moltes coses positives, moltes coses que ens conviden a viure i a participar de la vida. I aquest trencament de dicotomies em sembla que és la primera característica. On va actuar? Això que surti en fora, quin compromís va portar? Bàsicament un doble compromís, però sobretot en el món que es va trobar. No en el món, fins i tot aquell mateix que escriu en aquell primer míting, quins discursos aquell temps, aquest món que somiava i que es va posar a caminar per treballar amb més gent, sinó el món que tenia a l'abast. I per tant, amb els instruments seculars o eclesiàstics que aquest món té per lluitar per aquests ideals, per aquest sortint fora, per aquesta necessitat de canviar les coses i fer-ho amb vincles, fer-ho amb altra gent, no refiant-se només d'un mateix, sinó fer-ho a través d'organitzacions, de partits, de l'església, diferents llocs en els quals tothom hi posem la nostra part. Aquests vincles, això que ens uneix els uns als altres i que ha d'acabar unint-nos a tots plegats. I ho va fer també en un moment històric molt determinat, com tots nosaltres. També cadascú té la seva història, viuen una història concreta, la seva realment apassionant, el moment de la dictadura, del canvi polític i després la vida democràtica. I també conscient de que aquest anar fora i aquest crear vincles havia de passar per l'actualització dels llenguatges. Les coses s'han de fer tal com la gent les viu, les parla. Hem d'integrar les diferents disciplines, parlava també en aquesta entrevista, i no pas fugir-ne. Aquesta és una altra de les seves conviccions.
Al fons, el més important d'un continua precisament si és capaç d'adaptar-se i d'estar en el món que viu. I ho deia el provincial, avui hem de reivindicar el pare Llimona per diverses coses, però primer de tot perquè el compromís continua sent una resposta vàlida. Avui i aquí encara hi ha coses positives i negatives en el món que segurament que ens arriben al cor i que porten i que han de portar la reacció de cadascú de nosaltres. I també perquè aquest acompanyament ens faci a tots més feliços, que al cap i a la fi, com deia també, és el més important. En nom doncs, del Govern de la Generalitat, moltes gràcies i que tinguin una bona tarda. Bé, per qüestions dels horaris haurem de fer un canvi amb l'ordre que teníem previst. La Maria del Mar té l'avió a les 10, per tant ha de sortir a les 9:20. L'embarcament a les 9:20. Per tant, ha de sortir ara. Per tant, començarem per ella. Volíem acabar amb ella, però començarem per ella. Primer de tot, jo li vull agrair molt que amb una agenda prou apretada que té, doncs avui hagi volgut estar aquí amb nosaltres. I jo li voldria preguntar, perquè quan jo li vaig proposar si voldria participar avui, ella em va dir, diu, el pare Jordi era un àngel. Bueno, per què un àngel, el pare Jordi? Bé, jo crec que quan un comença una vida més o menys als 18 anys, arriba a Barcelona com jo, em vaig instal·lar a casa d'uns amics que eren de la Nova Cançó. Vaig tenir aquesta sort, els fundadors de la Nova Cançó. I en aquella casa, del Lluís Serraima i la Remei Margarit, era una casa on de tant en tant hi passava el pare Jordi. Era un amic de la casa, molt estimat, no? Llavors jo vaig fer també una temporada de cuidar els nens perquè anava a l'escola Massana a estudiar ceràmica. Jo volia ser ceramista en lloc de cantant. I bé, a poc, com estava dintre del món de la cançó, em sembla que em va enamorar moltíssim. Tots els jutges em van insistir perquè jo cantava cançons populars de Mallorca i de les Illes i a poc em vaig anar ficant molt al món de la cançó. Però el pare Jordi entrava i sortia d'aquella casa i també el pare Ferran, moltes persones d'aquesta santa casa, doncs eren amics també del món de la cançó i de tot el que es feia en aquell moment, no? Per la llengua, per tantes coses, no? Jo crec que en aquell moment doncs, jo vaig començar a cantar i també vaig entrar en una fàbrica de ceràmica i vaig conèixer molta gent allà dintre, alguns que treballaven també clandestinament per coses polítiques importants d'aquell moment, no? Aleshores, els meus pares em van començar a dir que tornés a Mallorca, d'alguna manera. Jo els volia convèncer, però vaig pensar que si la meva mare venia havia de parlar amb el pare Jordi, perquè el pare Jordi sabia molt bé el que jo feia. Aleshores va venir aquí, jo recordo que estàvem en un departament petitet on se rebia la gent i la Mercè, preguntant-li al pare Jordi què passava amb la Maria del Mar, i ell va dir, deixa-la fer, ella. Deixa-la fer, deixa-la cantar, que faci... No, és que ha de tornar a Mallorca. No, de cap manera. El pare Jordi la va convèncer. I per això jo vaig pensar, és el meu àngel de la vora. Llavors jo no tenia massa força per dir als meus pares que eren
meravellosos, però que estaven espantats el que havia de fer, no? I una persona com el pare Jordi va saber convèncer-los de que la meva vida començava aquí de nou, no? D'alguna manera, i que m'havien de deixar estar, que no patissin, no? Que no patissin de cap manera. I això la Mercè, a partir de llavors, sempre preguntava per ell, no? Se l'estimava molt. Va ser una conversa molt llarga perquè la meva mare era catalana de Gràcia, no? I al tenir aquesta conversa amb el pare Jordi va ser per ella una cosa molt reveladora. No li va agradar molt el personatge, li va agradar molt la persona, com la va convèncer, no? I això va ser bastant divertit. I també, bé, el pare Jordi llavors em va escriure un pròleg en el meu primer disc, i jo us vull treure algunes frases de les que ell va dir en aquest pròleg, no? Que per mi va ser molt bonic que una persona com ell pogués escriure unes coses en un disc petit que jo començava a fer, no? I ell em deia que la meva música li recordava la terra besada per la pluja i que en les meves tonades hi veia els nostres homes i dones i totes les esperances, i que en la meva música anava lligada a mi i que per un creador la persona i l'obra va lligada, són una mateixa cosa, i que hem de treballar perquè cap vida no sigui inútil en la vida mateixa. Em deia que cantés a l'amor, que sempre ho fes, perquè si hi hagués més amor a la terra no hi hauríem guerres, ni classes, ni castes. I si hagués més en la terra, segurament Déu hi hauria plantat la seva tenda. Em queda una petita pregunta, un petit dubte. Suposo que els teus pares va arribar un moment que van dir sort que el pare Llimona ens va convèncer, no? Absolutament, absolutament. Heu de pensar que la meva mare va morir aquí amb mi, jo quan vivia a Vallvidrera. Primer va morir el meu pare i després va morir la meva mare, però va estar malalta uns mesos aquí amb mi, no? Primer va viure 4 anys i va agafar una malaltia i un dia em va dir per què no truques al pare Jordi, que voldria parlar amb ell. I sí, va pujar el pare Jordi a Vallvidrera i va ser una de les últimes vegades que el vaig veure i em va dir la teva mare està molt bé, em va dir. La meva mare va morir al cap d'uns dies. Però va ser bonic perquè aquesta anada i tornada del pare Jordi amb la Mercè, d'alguna manera, va ser bonic. Bé, doncs ara sí que anirem seguint l'ordre que teníem previst i comença en Miquel Llimona, com es pot deduir fàcilment de la família del pare Llimona. Ell és advocat, però avui està aquí com a Llimona. I jo quasi voldria preguntar-li així d'entrada què significa ser de la família Llimona. Hola, quan? És ell. Com el seu dret, fonamentalment per parlar amb un públic tan distingit, doncs crec que s'ha d'estar fent. Bé, jo, el que m'has preguntat, què significa ser de la família Llimona, jo penso que el significat que té la família Llimona fonamentalment a Catalunya, en el nostre país, és un significat artístic, fonamentalment perquè molts dels seus membres han sigut artistes reconeguts i és una família que ha donat moltíssims artistes a Catalunya i que en segueix donant i espero que per molts anys en pugui seguir donant.
El pare, Rafael Llimona, era un pintor, era un home que tota la família sempre deia que és un àngel, és un home tan maco, tan apassible, tan tranquil, tan bona persona. En canvi, la seva mare, la Pilar Barret, que també era una gran persona, però tenia aquest punt més de geni, més viu, no? Que el pare Jordi, doncs, tots recordareu que també el tenia, no? No sé si potser ho recordareu, a la missa de vegades parar una mica el sermó i dir aquests nens que hi ha aquí al fons que no s'hi surten, doncs aquestes coses que tenia el pare Jordi, que convivia, diguéssim, el pare i la mare, o el que és la tendresa del pare i el geni més viu de la mare, per la qual no estic dient res que no sigui fantàstic, perquè era una gran dona. Bé, el pare Jordi, més en tema familiar, doncs va estar sempre molt lligat a la família, va tenir una relació molt, podríem ara citar, doncs, la pintora Núria Llimona, la il·lustradora Mercè Llimona, en Serra Llimona, el Josep Serra Llimona, que va ser un amic del pare Jordi de sempre, que van estar molt units i que tenien una cosa molt semblant, s'estimaven moltíssim. També, des del punt de vista artístic, doncs ell va ser un home que d'alguna manera tenia una vessant artística, una vessant que es va demostrar i que es va plasmar amb el llibre aquell de la noia de Cadaqués, que és un llibre molt bonic, de contes, un llibre molt tendre. I després jo sempre recordo que quan venia a casa, perquè venia bastant, nosaltres vivíem aquí molt a la vora, ell venia molt a dinar i sempre ens deia, o li deia a la meva mare, que s'estimava molt, i deia, jo de vegades veig colors i formes i tal, i m'agradaria doncs expressar-me, diguéssim, pictòricament o plasmar els colors i les formes que jo veig. Jo crec que era un home que dintre d'ell, doncs, l'art aquest, no diré que és una cosa de la família perquè seria potser pedant, però aquesta vida artística, aquesta convivència amb una sèrie d'artistes, doncs li donava també aquesta vessant de veure i d'explicar les coses d'una manera molt artística. Bé, doncs, anirem seguint una mica d'entrada un itinerari històric, perquè hem vist una perspectiva des de la família Llimona i ara una perspectiva des de la comunitat caputxina. El nostre Enric Castells, que ha estat guardià d'aquesta comunitat molt de temps, però a més va ser deixeble del Jordi Llimona quan el Jordi Llimona a Olot era el director dels estudiants de filosofia. I per tant l'Enric ens pot donar aquesta mirada des de dintre de l'orde. Dir-vos també que per allà tenim el pare Lluís, que va ser company d'estudis del Jordi Llimona. El pare Lluís està camí dels 101 anys ara. També. Bé, doncs, Enric, si ens vols compartir la perspectiva des dels frares. D'acord. Posaré dret. Us he dit d'entrada, us ho sabeu, que he estat 50 anys amb adolescents. I per tant, hi he sobreviscut. Per tant, he creat un estil de fer, de pensar, però almenys no vol ser menys seriós que l'Àngel de la Veritat i el Ramon. Un moment, anirem entrant en matèria. Bé, jo, primera cosa que vull dir és que aquí hi hauria d'haver el Jordi Cervell, perquè ha estat l'home que amb el Llimona ha fet un gran treball de recollir la memòria del Jordi Llimona. I la memòria d'un llibre com ho faré a Capvespre, però després també l'últim, que és
Jo ho tinc escrit, però ara ho faré. Ara em tiro l'aigua. I llavors va fer aquest llibre. O sigui, que ha estat company del Jordi Cervera i amb altres col·laboradors en l'edició d'aquest llibre de memòria del Jordi Cervera, del nostre germà. Bé, com vosaltres, he quedat impressionat quan he vist els vídeos. Era Llimona, recordeu aquests vídeos perquè són exacte el Jordi Llimona que recordem i que és una memòria viva. Jo volia començar, començo el text que tinc escrit, i aniré així, un text d'un llibre que va publicat una senyora que es diu Bea, valenciana, que és de la revista Sol, una revista que és de tendència cristiana de València, i va fer una sèrie d'articles sobre testimonis del segle XX. Testimonis del segle XX. I surten persones d'una gran personalitat que van marcar molt, però al mateix temps van patir molt. Que pot ser l'Edith Stein, en Verdier, en Chenu, altres persones que estan escrits, però ara... Llavors, en aquest llibre ve dir que són persones que han marcat molt en el segle XX. I jo vull dir això, i el Jordi Llimona ha marcat el segle XX de casa nostra. Amb el sentit que ell va néixer en 1924 i ell va morir el 2019. El 1999, és part de la meva història aquesta, el 1999. Començo així el meu escrit que he fet. Després dic que quan va morir el Jordi Llimona tenia una habitació neta, ordenada, pulcra. I en aquesta habitació la va veure, encara en vida, el Jordi Cervera. Jordi Cervera va venir aquí amb el, com ho diré jo, amb els pros i contres de la gent que estava molt per Llimona i de la gent que no el podia veure. Era així. Així ha funcionat. I el Jordi Cervera va començar, doncs, a veure qui era el Jordi Llimona, a conviure amb ell. Venia del cas de formació, va venir a Sarrià, durant 6 anys va conviure amb ell. I a poc, a través del testimoni del Jordi, que era un home de casa, un home de família, un home net i ordenat, que rentava plats, que netejava les comunes, un home que estava en les reunions de comunitat i feia les actes de la comunitat. I quan les coses no anaven bé, cridava auto. Allò del Genis Llimona, no? Cridava l'auto. Bé, en aquests temps que el Jordi Cervera va estar aquí, en aquella època, quan el Jordi va morir, va tancar amb pany i clau la seva habitació. Diu, això no es pot tocar. Això és com un santuari. I han passat 3 anys fins que van començar a treure els documents i els textos que tenia el Jordi Llimona. I explica, en el seu... explica que a l'habitació, que tenia tot ben ordenat, sobre el llit, hi tenia estels. Per tant, deia, quan el Jordi Llimona mirava el seu sostre, veia els estels. I per ell els estels no eren coses úniques, era tota la seva capacitat de poètica, de sentiment. Per ell, en una entrevista que va fer de les darreres, cap a l'any 97 o 98, amb la Imma, la germana, la Imma Matas, que era periodista, una entrevista de Ràdio Estel, doncs li va preguntar coses molt importants a la seva vida. I les 2 primeres eren: per què ets frare? Quina era la teva vocació? I ell va dir, per mi Sant Francesc és l'home millor que ha existit. És un home blanc, transparent, evangèlic. I mai diu cap dubte de la meva vocació. La seva vocació va començar, va fer l'examen d'estat, alguns recordeu l'examen d'estat, va fer l'examen d'estat i llavors estava començant a buscar. Va fer una experiència amb els benedictins, ho diu ell, i després d'això va anar a Caputxins gràcies a un frare que era evangelista de Vilanova
el van entrar dintre dels Priorat de Sant Francesc. Va estar un any a Arenys de Mar i després va venir cap aquí a Sarrià per fer teologia i filosofia. Amb tot el que podria dir, i no ho he de dir, és que Jordi Llimona era un home molt informat. Un home molt informat. Era un gran lector. Era un home d'habitació, de cel·la, que s'hi passava hores. I quan parlava del que vivia i del que llegia. Al cap de 3 anys de filosofia. Filosofia que estava entre el tomisme i Duns Scott. I la teologia que va aprofundir molt i anar buscant nous camins. Nous camins en el sentit d'una teologia no tan estructurada com si fos una cosa fixa, sinó una cosa que s'ha d'anar fent teologia a partir de la realitat de la gent, de la realitat del món i com parlar de teologia viva a la gent d'aquell temps. O sigui que hauria una teologia més flexible, sinó per adaptar-la. Bé, anem un lot. Després dels 27 anys el van fer director dels estudiants de filosofia d'Olot. L'any 1951. Va estar 6 anys a Olot fent de professor amb una colla d'estudiants que eren 27, 17, 18, 19, 20, 21 anys. Quins records, com un pinzellada. Jordi Llimona era una persona que estimava la gent. Els deia en diminutius, Dorotutxa o Carmelutxa, els deia noms diminutius carinyosos. A més és un home que feia de llegir. I tots estava a Olot, era tocant a la frontera, ell ens feia portar llibres de filosofia i de pensament perquè el llegissi i perquè anessin creixent. O sigui, era la persona que t'educava, et feia créixer. I no sols això, sinó que a més era un home que tenia molt clar que havien de conèixer el privilegi d'estar a Olot. Amb el pare Llimona vam pujar totes les muntanyes. Des del Puigmal, i vam pujar-hi 70 setmanes al Puigmal, Déu-n'hi Enric del Puigmal. Li vam dir als estudiants, quan tingui 70 anys anirem al Puigmal, anirem al Puigsecal. I què va passar? Tots els estudiants que encara estaven per aquí vam fer un dia anar amb ell al Puigsecal. I per on fer el cotxe? Fins a Coll de Bracons. Allà. I llavors vam començar a pujar cap al cim. I els estudiants allà han fet l'homenatge a l'home que ens ha fet conèixer i estimar les muntanyes. Perquè quan anem per les muntanyes, el Jordi Llimona, doncs, anava al darrere. Anava al davant, amb el seu ritme. I quan ja baixàvem, llavors ell es portava al darrere, perquè les baixades són més perilloses. Bé, moltes excursions, fins a Baget, fins a Camprodon, fins al Fager d'en Jordà, Santa Pau, després fins a la Cerdanya, a Núria, a Puigmal, muntanyes i muntanyes que vam fer, i això és una gran experiència. Has après a caminar, has après a anar pujant amb un ritme. El Jordi Llimona tenia un ritme interior. I després de 6 anys d'estar ensenyant filosofia, ensenyant espiritualitat franciscana, tot el que vaig aprendre de franciscana ho vaig rebre d'ell. I va fer un petit llibre, que són apunts de la vida espiritual, de dels franciscans, ens ho va ensenyar ell. I a part d'això, era un home que era capaç de 3 hores parlant de la Trinitat. Bé, 3 hores. Recordo que era una aula al convent d'Olot, a Capdamunt, i aleshores estàvem tots allà a la taula, a vegades feia tempestes a Olot, que hi havia festes en què es van sentir tempestes, i llavors ens feia a la tarda un dijous i començava a parlar. En aquest cas era de la Trinitat. I l'SI, que vull dir que és cada persona, i la relació entre les persones, 3 hores. Bé, més o menys vam arribar a entendre alguna cosa, però vull dir que era una manera capaç de fer un discurs tranquil, sense posar-se nerviós, així, no? Amb el seu dit sempre anava disparat. Bé, saltem d'Olot, 6 anys a Olot, i llavors ell volia aprofundir la teologia.
I el va ser quan em facis així tallaré, Un parell de minuts. Bé, és una mica degustar una persona amb la qual he conviscut 45 anys. 45 anys companys. I aleshores van demanar, com va als 16 anys, amb 30 i escaig d'anys, anar a Roma, a estudiar a la Gregoriana, que és la gran universitat dels jesuïtes, no? I és curiós, nosaltres tenim un col·legi internacional on hi ha caputxins que estudien a Roma, que són de molts països, són uns 90 i pico. Abans tots eren europeus, la majoria, ara tots són de tercer món, d'altre món, però del tercer món, que són d'Àfrica o són d'Àsia, etc. Bé, llavors allà era el més gran, tenia 33 anys a Roma, i aleshores va ser un home que estava en un ambient que era molt divers políticament i socialment era molt divers aquell món i havia d'anar amb peus de plom a parlar. No parlava de política, diu, això és embolicat. Llavors, com que el menjador, que eren 90 i pico, doncs ell el va anomenar el correu del Sant Pare. I era el que repartia les cartes als estudiants. I llavors ell, que era el més gran, anava a repartir les cartes. I a més, els estudiants, també van passar, però el van, ens ho diuen els testimonis, el van entendre, el van acceptar, el van respectar i el tenien com una persona d'un gran valor. Fixeu-vos que hi havia un company que era un company d'ell, que era un poeta italià que estudiava la Bíblia, un poeta que és reconegut, surt al mitjà, i llavors aquest poeta era un home molt culte i anaven i tornaven de classe a la Gregoriana cada dia i parlaven de tot, de la cultura grega, de les pintures, de la poesia, i per tots dos era com estar elevats al tercer cel, tots dos, cada dia durant 2 anys. Va estar a Roma, la Gregoriana li va agradar a mitges perquè diu això ha de canviar extremament en Scientologia, i es va venir al Concili Vaticà II, i llavors va ser uns canvis també a casa nostra, a tot arreu, de manera de viure la fe, de manera de viure el cristianisme. Va ser com un alliberament que ell volia per créixer més. Va estar a la Gregoriana i llavors va estar aquí 40 anys. Enric, hauríem d'anar... No, ara us ho vull dir, perquè si no, no queda... El Llimón ha parlat de la mort. I que tens que aquí fer també. La pare Llimona va tenir diversos metges, hi havia metges d'aquí, i després hi ha altres, el doctor... Eren 2 metges. Bé, la qüestió que, quan va anar a l'Hospital de Barcelona, el doctor Cavalleria es diu, després vi el doctor Curià, li va dir, té una mala peça al taler, té una mala peça al taler. I ell això no li va costar molt acceptar-ho. Però al final el metge li va dir, jo no s'ha avançada la malaltia, diu, aquí a Sarrià, doncs ha de deixar de revelar-se. Diu, ha de deixar els seus projectes, els seus escrits, que vol dir, vostè això ho ha d'abandonar. I ara ha d'acceptar-se, d'assumir aquesta realitat nova que li toca de viure. I ho va fer. Llavors el testimoni, que recordem, és que tant l'infermeria, els infermers i els metges van estar sempre amb ell i recordo el Lluís Sans que va cridar, Lluís, això s'acaba, gràcies per tot, gràcies per tot. I el Lluís li va dir, és a tu que t'hem de donar gràcies. I llavors quan li va posar el mitjà per calmar el dolor, diu, quant temps durarà això? Fins que podré parlar. Diu, això no ho sabem. I llavors diu, adéu-siau i gràcies. I va somriure. Si no està malalt, va estar somrient. I acceptant i despedint-se de la gent. Bé, una imatge del pare Llimona, d'un company, d'una fraternitat, i que avui hem reviscut.
Jo vaig conèixer el pare Llimona una mica abans, però jo el coneixia abans perquè venia aquí els diumenges, venia aquí els diumenges de les pares a missa de les 11 i els coneixia, però vaig trobar amb ell un grup de la cèl·lula que es deia en aquell moment de Convergència Socialista, tot i que ell, en aquells moments, al 75-76, no formava part de Convergència Socialista, sinó del grup d'independents pel socialisme, amb la Maria Aurelia Campmany, amb el Joan Manuel Serrat, amb el Cirici Pellicer, que era el grup d'independents que va tenir un paper molt important en el que després seria la creació, la constitució del PSC. Jo aleshores era el nen, tenia 19 anys, però de seguida vam sintonitzar en aquells moments. Recordo molt bé aquell míting de la Junta, jo vaig estar en el servei d'ordre, que érem els joves que fèiem aquella tasca. Clar, tots ho saben vostès, no? Franco mort al 75, esclata un procés imparable de transformació d'un règim autoritari a una democràcia i Catalunya està al capdavant de les mobilitzacions. I en aquell procés de transformació social que tots vostès recorden, encapçalat molt per la gent jove, les classes mitjanes i els treballadors, però on els joves també vam tenir un paper molt important. Jo recordo el meu primer any de carrera en el que em van donar un AGP, sap el que és? Aprovat General Polític. Ramon, ho recordes molt bé, com professor en aquell moment. Per què? Perquè vam tancar l'Autònoma durant tot un any. Primer vaga de professors, després de PNNs, un any sense classe. Per què? Perquè hi havia una mobilització extraordinària. Bé, en aquest moment de transformació tan important, el pare Llimona va ajudar a crear el PSC. I des d'aleshores va ser un referent. En el PSC, en Jordi Llimona, el pare Jordi Llimona, és un referent. I a l'agrupació de Sarrià, quan entraves a l'agrupació de Sarrià del PSC, on ell va ser militant fidel i anava a totes les reunions de l'agrupació, a l'entrada et trobaves en Joan Reventós, que també vivia a Sarrià, el pare Llimona i Karl Marx. Eren les tres. I algú feia la broma dient, i potser avui no heu vist la fotografia, la pantalla, algú deia, sembla més a Trotsky que Marx. Bé, en aquell context de creació del PSC, en Jordi Llimona va ser un referent. Un referent per tot un segment de joves i de professionals catòlics que volien participar d'aquell procés polític. En aquell moment, diguem-ne, la gent més d'esquerres tenien una oferta molt organitzada, que era Cristians pel Socialisme amb Alfons Carlos Comín. Era, diguem-ne, el projecte suquer, del suc, i de bandera roja, que era el mecanisme. Però molts no ens sentíem satisfets en abraçar més aviat els postulats comunistes. El PSUC era comunista, marxista, leninista, Unió Soviètica, diguem les coses com són. I els que ens sentíem més identificats amb el socialisme que ha associat avenços socials amb la democràcia, vam trobar amb el pare Llimona i amb unes quantes persones més uns referents importants. I ell va ser un d'aquests referents. Jo recordo, aquí tinc un petit text que tinc aquí, sí, la tinc aquí, que deia, cristians de Catalunya, uniu-vos a la lluita socialista
per fer reals les exigències cristianes i humanes d'un món fraternal, igualitari i sense classes. Aleshores, ell va ajudar que un segment va ser el referent de tota una generació de joves i professionals que venien dels moviments catòlics ens identifiquéssim en el que seria el socialisme democràtic. I paga la pena dir que si el PSC, i aquí tinc un primer secretari, ara ambaixador de l'UNESCO, el Miquel Iceta, i en Josep Maria Sala i Grisó, que va ser durant quasi 30 anys secretari d'organització del PSC. Si el PSC ha estat un partit que ha tingut una sensibilitat molt inclusiva amb el factor religiós i catòlic, és perquè en aquell moment fundacional molts catòlics ens vam afegir al PSC. Ens vam afegir, veníem del MUEC, de la JOC, de la JUVAC, de l'escoltisme, moltíssims de l'escoltisme que es van incorporar al PSC i que vam construir un PSC que no era laïcista, que entenia el fet religiós amb molta normalitat. I això és en part en Jordi Llimona. En Jordi Llimona i uns quants més, això crec que ho saben poques persones, però vull explicar aquí si em dones 2 minuts més, vam constituir l'any 78 la Comissió d'Afers Eclesiàstics del PSC. I aquí tinc en Lluís Laverter, que formava part de la Comissió d'Afers Eclesiàstics del PSC, en Jordi Perpal, potser alguns el recordaran, en Jordi Perpal, en Jaume Lorès, en Jordi Casanovas i jo, que era el Jovenet. Perdoneu, una altra persona que també estava molt vinculada i que era una persona que va tenir un paper molt important en aquella comissió i per mi és un referent, en Josep Maria Pinyol, que no era del PSC però que estava molt vinculat amb el PSC. I aquesta comissió d'afers eclesiàstics, es deia així, del PSC, hem treballat també 10 anys. I el document més important que vam fer va ser un document que va aprovar la comissió executiva del PSC el 87, que era la resposta oficial del PSC a la declaració dels bisbes catalans sobre Catalunya, les arrels cristianes de Catalunya. El PSC va respondre als bisbes amb un document que vam fer la Comissió d'Afers Eclesiàstics del PSC. Bé, però ell després va continuar la seva vida amb el PSC de forma ben senzilla, a l'agrupació de Sarrià. I probablement només va tornar a sortir públicament el 95, quan en Quim Nadal va decidir fer el pas i presentar-se com a candidat a les... president Pujol se'n recordarà potser, el 95. El 95, els 4 o 5 persones que van sortir públicament a donar suport al Quim, un va ser el pare Llimona. I el pare Llimona era un militant del PSC, com diu la magnífica miscel·lània d'en Jordi Cervera, rebel i fidel. Fidel al PSC, a les agrupacions de Sarrià, però també rebel. Els hi posaria a cabo 2 petits anècdotes. La primera, que a mi em vaig enfadar molt, jo era molt més jove, i en el famós referèndum de l'OTAN, que va dividir el PSC i el PSOE i el Sum Corda, el Jordi, sí, a l'OTAN, atlantista. El Jordi Llimona defensava l'OTAN. Podeu dir, perquè era inconformista, tenia un pensament propi. Ell era europeista i com a europeista volia defensar l'OTAN i el que representava enmig de la Guerra Freda el posicionament estratègic del que representava l'OTAN. I la segona, i li comentava en Josep Maria Sala, amb en Josep Maria vam anar a visitar-lo a l'hospital poques setmanes abans de morir.
I vam anar a visitar-lo, ens va reconèixer i va parlar una estona, i al final de tot li agafa la mà a un Josep Maria Sala. No importa, escolta sobretot, Josep Maria, la tercera pista de l'aeroport, que es faci bé, que es faci bé, Ja saps que sóc ecologista, però atenció, que es faci bé, perquè els avions han de passar bé, Perquè mireu fins a quin punt ell estava al cas de les coses i com ell era capaç de tenir un pensament propi en temes com en aquell moment era el tema contrari. Acabo. En Josep Maria, el pare Llimona, va ser un referent, rebel i fidel, i que sempre en el PSC el portarem en el cor. Gràcies. Doncs jo ara passo la paraula a tu, Gemma. La Gemma és infermera i la Gemma va tenir de professor d'ètica al Jordi Llimona a l'escola d'infermeria. I després d'allà doncs, va mantenir la relació amb ell i el continues tenint com a referent, oi? Per tant, et passo la paraula perquè ens parlis tu de la teva experiència amb ell com a referent i com a professor i com a amic. Moltes gràcies. Gràcies sobretot per aquest acte tan entranyable que crec que parla molt d'ell, no? És a dir, realment el tinc molt com a referent i el sento present, i el sento present ara aquí. I donar les gràcies també a en Ramon Bassas, que de seguida va dir què cal i es va posar a tota la disposició. En Jordi Ortega, que el tenim allà dempeus, gràcies Jordi també, l'altra ànima a la llavor, i amb l'Eduard Rey, que de seguida ens vam conxorxar tots per inspirar aquest acte, i gràcies per ser-hi, perquè és molt bonic. I això ens fa pensar que el pensament d'en Jordi Llimona i el seu llegat és atemporal, com els clàssics, les coses que valen la pena són sempre presents, com és ell aquí ara també. Llavors jo recordo quan ens donava les classes d'ètica que hi havia moltes coses que no enteníem, s'ha de dir. Aquest ser avançat al seu temps, ser un innovador, ens parlava i ens quedàvem allà escoltant-lo amb baladires, i ens agradava molt, però hi havia coses que ens escapaven. Llavors ell ens portava els apunts fets. O sigui, sí. O sigui, és que parlàvem de l'avortament o aquesta mort digna, que a més dona títol per una mort més humana al llibre, que justament avui hi ha un article a la premsa que porta aquest títol, parlant de la necessitat de morir dignament i d'acompanyar. I en Jordi això es va avançar molts anys, era un visionari, i per tant aquest llibre Viure, que l'he portat, he tingut a les mans a casa també per una mort més humana, i al final he dit el deixo per no portar-ne més, i veig la correlació, és a dir, podem viure d'una forma plena i així abraçar la pròpia mort i per tant tenir una mort humana. Llavors va tot lligat, llavors era una cosa que feia en Jordi Llimona, ho lligava. I després també en aquest llibre Viure, avui que l'he obert a l'atzar, diu, totes les coses parlen, i que hem d'aprendre a qualsevol detall, observar-lo, copsar-lo, i que ens ressoni, i diu, i tot ens parla. I a mi m'agradaria explicar una anècdota, li vaig dir a en Ramon, diu, no ho diré, però com que soc com soc, tinc aquest punt fidel i rebel, i algú em diu que no callo ni sota l'aigua, doncs explicar una mica la llavor de l'acte d'avui. D'una banda, una conversa amb en Jordi Ortega, que vam estar peu drets, en fred, amb una cantonada, xerrant una hora, després d'un retrobament que feia 7 anys que no ens vèiem, i al final em diu, perquè tu coneixies un tal Jordi Llimona? Dic, hombre, acabose, haver començat per aquí i haguéssim dedicat tota aquesta estona. I llavors això va ser la llavor. I va continuar al cap de 3-4 dies, jo treballo al SEM, al Sistema d'Emergències Mèdiques, i anava a la guàrdia i un camió m'havia barrat el pas de la sortida del parc.
Llavors, clar, tenies dues formes de reaccionar davant d'això, o enfadar-te o intentar veure la part, de dir, bueno, doncs tingues paciència. I de cop i volta veig que el camió és d'un colmado, d'un supermercat, no diré el nom, però que hi ha tot de llimones en el camió. I clar, el Llimona tenia aquesta vessant també molt positivista, no? de veure la vessant positiva, tot i que també s'enfadava a vegades, però intentava sempre tirar per aquesta obertura, aquest cor obert, no? Que heu començat les coralxins cantant, doncs vaig dir, bueno, opta per al cor obert i no enfadar-te. I li dic al noi, dic, però com se t'acudeix deixar aquí el camió? Diu, és que totes les cantonades estan plenes, eren les 7 del matí, estaven buides. Dic, però si estan buides. I agafa el carro i se'n va. Llavors, clar, jo... I de veritat que el meu primer punt va ser enfadar-me, però després el Jordi se'n va aparèixer i va dir, va, Gemeta, perquè ell a mi em deia Gemeta. També ho ha dit, no?, l'Enric, que estimava la gent, estimava molt. I ningú m'ha dit a mi Gemeta, no?, excepte la Imma Mates, que l'he vist per aquí i de la qual també n'has parlat, i que fa la primera entrevista del llibre de la miscel·lània que va coordinar en Jordi Cervera. I aleshores això em va esperonar per dir, cal que tornem a portar el pensament de Jordi Llimona en el moment de l'ara, en un moment que és molt complex, en un món molt fragmentat, cal que el tornem a portar en l'aquí i a l'ara, i això ens va portar a veure el director general d'Afers Religiosos de la Generalitat, i així va néixer una mica, no?, també aquesta confluència de l'acte d'avui. Què dir, no? Era valent, era compromès, una valentia que a mi m'agrada dir-li coratge, no?, perquè és aquella valentia que fa la síntesi, com també s'ha dit, no?, ha dit en Miquel, la síntesi del cap i el cor, no? O sigui, la pròpia paraula coratge ho porta, és a dir, si és valent des del cor, pot mantenir, pot sostenir aquesta lluita, aquesta constància, aquesta coherència que crec que en Jordi Llimona ens va transmetre a tots i ens va deixar aquesta llavor. Responent a les paraules del provincial, que deia no vull que sigui només un record i que ens n'anem i tal, jo quan vam fer l'acte de presentació de la miscel·lània vaig dir al final que creia que s'havia de crear la càtedra Jordi Llimona. Vaig estar insistint, va haver ressò, però va quedar allà perquè totes les coses volen el seu temps. Després, amb el temps, inspirada per això, vaig crear la Casa de l'Ésser amb un grup de persones meravelloses, i com vam entrar en un moment complex com a país, la llavor va quedar allà en guaret i ha donat llum i vida a l'Inner Human Hub. Vam fer, avui en dia, les coses, m'ha agradat que cantéssiu en anglès la primera, no? Doncs vam fer un rebranding, que se'n diu, perquè al final hem de parlar també el llenguatge de la gent per poder tensar aquesta espiritualitat. És a dir, crec que en aquest món tan complex com dic, aquesta societat del benestar, on hi ha molt malestar, no? Tots sabem el patiment emocional, que sí, cert, des de la Covid ha incrementat, però que ja venia de molt abans, doncs hem d'intentar donar respostes, no? I portar tot aquest pensament i intentar donar solucions a aquest patiment que tenim com a societat. I viure, ho hem vist perfectament, jo crec que s'hauria de passar a totes les escoles, a tot arreu, aquest vídeo, i el llibre que fos el llibre de text de tots. Moltes gràcies. L'Enric demana la paraula. Vam parlar de Jordi Llimona, rebel i fidel. Jo voldria donar les gràcies a tots els 40 que van col·laborar a fer aquest llibre. No sé si n'hi ha algun d'aquí d'aquests 40. Però que aixequeu la mà, dels 40 hi ha 2. N'hi ha cap més? Home, i tant.
El llibre és per fer una setmana de reflexió. I és d'agrair que aquests 40 persones, amb tota llibertat, com diu el Jordi, i en profunditat van arribar a comentar tots els llibres del Llimona, van comentar tota la seva vida i al final surt el Jordi Llimona, que era un gran home entregat a la comunitat i un gran creient.